I lluny vol arribar també al Poblense. El rival del Formentera també viu un moment dolç. L'equip d'Òscar Tró ja acumula 11 jornades consecutives de Lliga sense perdre. Això sí, dimecres a Saragossa, els poblers van perdre el partit d'anada dels 16 de final de la Copa Federació contra l'Egea. Per tant, serà la segona sortida en només 5 dies. Demà, el premi, en cas de victòria, més dels 3 punts contra un rival directe, és la possibilitat d'acabar la jornada com a líder, empatat a punts, en aquest cas, amb la penya esportiva. Estar arriba clasificado yo creo que te ayuda para poder levantar un partido, para poder rehacerte, para poder competir mejor, pero también hay que pensar que al final los campeonatos se ganan en mayo. Ya fa un par de años, vamos a acabar la primera volta com a líder i al final no el van ficar a playoff, és a dir, serà un poc anecdòtic. És veure que te motiva, que és una senyal que estàs fent les coses bé, que l'equip està millorant, i bueno, anirem a per la victòria.